Bona nit novament. Deixeu-me que us doni les gràcies emocionades per poder adreçar un missatge després de sentir el cant dels ocells, l'estaca, poder adreçar uns mots perquè els sentin també els nostres amics i enyorats Jordis, l'Oriol, en Raül, en Josep, en Quim, també amb un record molt especial per la Dolors i la Carme. Amigues i amics, a tots els que ens podeu escoltar, cert que som a les portes d'una diada molt especial. Vosaltres, amics, que sou a la presó, i nosaltres, que som a l'exili, no hi podrem ser de manera física. Serà la primera vegada des d'aquella memorable diada del 2012 que no ens hi veurem. Serà la primera vegada que la Diada Nacional en els darrers anys se celebra enmig d'una dura i una injusta repressió. Per això ens recordarem de la Carme Forcadell i de la Muriel Casals, impulsant el gran moviment ciutadà que és a la base de la nostra marxa cap a la independència. Avui, amics Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, avui us hem de donar les gràcies per haver agafat el relleu de dues grans dones. La Muriel ja no és entre nosaltres, i la Carme, com també la Dolors Bassa, una altra gran dona, són a la presó. Sabem, però, que ens representaran centenars de milers de catalans, i sabem que ens sentirem ben representats per tots ells, que ens reconeixerem en els seus matisos, en els seus accents, en les seves llengües. Estimats i enyorats amics, em sento molt honorat de poder-vos fer arribar la meva veu, avui, des de la República i el cantó del Jura, i poder-vos traslladar la solidaritat i afecte de molts pobles d'Europa que lluiten per la seva llibertat. Però m'agradaria, el que més m'agradaria, seria poder sentir la vostra veu. Que la vostra veu lliure se sentís alta i clara, adreçada als catalans i a les catalanes i a tots els ciutadans del món que comparteixen amb nosaltres la lluita per la llibertat. I sí, m'agradaria moltíssim, i treballem per això, perquè plegats puguem celebrar aviat la conquesta de la nostra llibertat.